Benvingudes i benvinguts a La Cova. Bé, bon dia a tots. Benvingudes i benvinguts a la cova de la revista Mirall. Som l'Albert Medina i la Mònica Garcia i avui ens estrenem dins una cova. La veritat és que estem bastant sorpresos perquè tenim ja entre 8 i 9 persones aquí que volen aguantar aquest xaparrón de bon matí, així que donem moltes gràcies a tots els que esteu aquí. Benvinguts a la cova, benvinguts a una cova on pràcticament tots ens hi hem amagat alguna vegada quan hi ha hagut un mal resultat a nivell esportiu, alguna derrota sonada, però avui ho volem capgirar. Volem capgirar i us volem donar la benvinguda en aquest forat que també esperem que ben aviat sigui casa vostra. Mònica Garcia, bon dia. Com estàs? Hola, bon dia. Molt bé, la veritat que amb moltes ganes de començar el dilluns entrant a aquesta cova que ens hem inventat, una cova més positiva que la que tu deies, d'amagar-nos. Ens posem a la llum i la veritat que tinc moltes ganes de començar aquesta aventura i de que la gent es vagi sumant. Sí, la veritat és que és una mica curiós perquè per ser una cova, la veritat és que hi ha bastanta molta claror. llum, Bueno, Mònica, doncs fem-ho oficial. Comencem? Som-hi. Benvingudes i benvinguts al Primer Temps. Ara sí, benvingudes, benvinguts. Això és el Primer Temps. Mònica, tot teu. Doncs el Primer Temps és un espai que obrim per parlar bàsicament del Barça. Volem arrencar la setmana repassant què ha passat i també què passarà amb els equips blaugrana. Per tant, fetes les presentacions, comencem amb la primera secció, amb la jornada. La jornada. Mònica, pregunta fàcil i ràpida. Què ha passat aquesta jornada? Doncs comencem explicant el que per nosaltres és el més destacat d'aquesta jornada, aquesta setmana pels equips del Barça. I la veritat és que el més important és que s'ha certificat que el primer equip femení jugarà la seva quarta semifinal de Champions en 5 anys, que es diu molt ràpid, però realment l'equip de Lluís Cortés de moment està fent una temporada perfecta i va certificant que té el seu lloc també a Europa. Dimecres passat van perdre 2-1 al camp del Manchester City, però la victòria del partit d'anada, que va ser un 0-3, permet que tornin a estar entre les 4 millors d'Europa. Per tant, fita important també per l'equip blaugrana. Això a Champions. A la Lliga, també victòria, golejada 7-1 contra el Llevant, el segon classificat, que les acosta una mica més a aquest títol de Lliga. Sí, un títol de Lliga que cada cop és més blaugrana i sobretot pels registres que demostra l'equip amb 110 gols a favor i 4 en contra en aquesta primera Iberdrola que amb aquest 7-1 que recordaves contra el Llevant cada dia és més blaugrana. I parlant de liderats, Mònica, l'Eurolliga el Barça també la lidera. Sí, perquè divendres el Barça de bàsquet va guanyar 73-82 al Fenerbahçe i es fan més forts en aquesta primera posició de la taula. Aquí veiem les imatges del resum del partit. Per tant, líders de la Lliga regular. A més, ho van fer trencant una ratxa guanyadora que portava el Fenerbahçe, que això té sempre molt de mèrit, i s'han pogut refer d'aquella derrota polèmica estranya a Tel Aviv de la jornada anterior. Sí, va ser una derrota polèmica amb una tècnica molt rigorosa assenyalada a Mirotic quan l'empat era a 94 en el marcador, però no obstant els blaugrana van tancar la setmana amb una victòria a la sempre complicada pista del Sant Pablo de Burgos. Doncs sí, marcador final 77-93 per mantenir-se en aquesta segona plaça i els blaugrana que estan a 4 punts ara del Real Madrid. I parlant de marcadors importants, 25-37 és el resultat de l'anada en el partit de vuitens de la Champions League d'handbol. Cal recordar, per això com estem veient amb les imatges, que aquest partit d'anada, tot i el Barça jugar de visitant, es va disputar al Palau Blaugrana a causa de les restriccions de la Covid per poder viatjar
a Noruega. I com a dada especial, i que va fer èmfasi l'entrenador Xavi Pasqual, és que els va fer molta il·lusió que van poder presenciar el partit fins a 1.000 espectadors. La veritat que a mi també em fa il·lusió veure el Palau Blaugrana amb gent, veure un estadi, veure un pavelló amb gent dins gaudint del partit, tot i que siguin 1.000 espectadors i com veiem a les imatges es veu un Palau Blaugrana mig buit, la veritat que fa il·lusió i dona una miqueta d'esperança pel que ens agrada l'esport. Tornem al partit. Partit important a Champions, el de Xavi Pasqual, que encarrilen la classificació per la següent jornada, per la següent ronda, perdó, amb una diferència de 12 gols, que és un avantatge, podríem dir, més que favorable per seguir somiant amb aquesta Final Four de la màxima competició europea i que també, com a balanç de la jornada, bon paper a Europa pels equips del Barça. Sí, bon paper i una mica, com dius, més a prop d'aquesta Final Four, pel cap i a la fi és l'objectiu en el qual tenen tots els equips del Barça d'estar sempre al màxim nivell possible i arribar sempre al més enllà de la competició i, si pot ser, evidentment, guanyar-la. I passem al futbol sala, un nou derbi català on per tercera vegada l'Indústria Santa Coloma s'emporta la victòria i sembla ser que aquest any l'equip de l'ex-blaugrana Javi Rodríguez sap quina tecla ha de tocar en els partits contra els d'Andreu Plaza. És una llàstima perquè s'acaben ni més ni menys que 17 partits de Lliga sense perdre, tot i que és una temporada una mica estranya pel futbol sala, començant guanyant la Copa d'Europa o la Champions League. A partir d'aquí, una mala ratxa encadenada a la Lliga. Ara aquests 17 partits sense perdre, que semblava que l'equip tornava a agafar el bon rumb, però un altre cop la bèstia negra aquest any, l'Indústria Santa Coloma, que posa fre a la bona marxa dels d'Andreu Plaza. I a la setmana, a la vegada, es tanca sense compromisos pel primer equip masculí de futbol ni per l'hoquei patins, però bé, com has dit, Mònica, majoritàriament ha estat bona pels equips blaugrana. I, bueno, després de totes aquestes, d'aquest petit repàs de tots els resultats d'aquesta setmana, potser hauríem d'escollir el que seria el moment més destacat. Som-hi? Som-hi. Highlight de la setmana. Ho hem tingut molt clar aquesta setmana, realment. Era fàcil. Totalment. El moment del Barça aquesta setmana ha estat la classificació de l'equip femení per jugar a les semifinals de la Champions i ens quedem amb aquesta imatge després del xiulet final del partit a Manchester, les jugadores celebrant, i jo veig un equip amb moltes possibilitats d'endur-se el títol aquest any. Estan fent una molt bona temporada, malgrat les lesions que han patit dins de l'equip. Per tant, ens quedem amb aquesta imatge de celebració, d'il·lusió i d'esperança. Doncs, coneixent el highlight de la setmana, Mònica, agafem els coberts que tenim un molt bon menú que comença avui per tota aquesta setmana. El menú blaugrana. Bueno, jo crec que ens podem quedar en aquesta pàgina. Comencem fortíssim. Doble clàssic. Clàssic a futbol i clàssic a bàsquet per una setmana intensa que comença ja a encarar-se el que seria la recta final d'aquest curs, amb tot per decidir i tot per guanyar. Totalment. Jo veig un menú que jo crec que no només agrada als culers, sinó també als amants del futbol i del bàsquet, perquè són dos partidassos i a més importants pel que són les lligues. Una victòria a la Lliga Santander de futbol i una altra a la Lliga Endesa de bàsquet donarien oxigen al Barça blaugranes per allunyar-se una miqueta i aconseguir més possibilitats per lluitar pel títol. En futbol s'allunyarien guanyant una mica més els blancs de la lluita pel títol i en bàsquet retallarien aquesta distància en el liderat de la classificació, que ara mateix està a 4 punts. No obstant, ens agrada molt córrer perquè, evidentment, un clàssic crida molt l'atenció, però no ens oblidem que avui el Barça pot aprofitar per, 1, recuperar la segona posició i 2, retallar punts a l'Atlètic de Madrid, que just ahir va perdre 1-0 al camp del Sevilla i serviria al Barça per posar-se a 2 punts d'una lliga que potser fa unes setmanes era totalment hipotètic pensar en una possible remuntada dels de Ronald Koeman.
i a la vegada els de Jasikevičius disputaran el divendres a les 9 el seu últim partit a la fase regular de l'Eurolliga, divendres contra el Bayern de Múnich, amb el liderat pràcticament ja a la butxaca i el passi a la següent ronda de l'Eurolliga a sota el braç. La veritat és que seria un dels grans objectius aquesta Eurolliga pel Barça de bàsquet. I seguim amb més menú perquè també tindrem partits d'handbol i d'hoquei patins i uns quants, perquè d'handbol triple compromís amb la tornada primer dels vuitens de Champions i també 2 compromisos a la Lliga Sobal, que realment cada dia que passa és més blaugrana i la superioritat de l'equip de Xavi Pasqual és cada vegada més notable, podríem dir. I en hoquei també doble compromís, si l'handbol ve carregat, l'hoquei també, perquè arriba també una de les setmanes claus per aquest esport, i és que els d'Edu Castro debuten a aquesta renovada Lliga Europea amb els duels contra el Deportivo Liceo i el Benfica. Diem renovada perquè semblava que sí, però no s'acabava de celebrar, Al final, veient els equips, Mònica, que la disputen, més aviat sembla un campionat europeu ibèric, no? Sí, totalment, perquè s'ha fet una Lliga Europea bastant a contrapeu, ràpid, sense saber on i quan es jugaria. I repassem els equips que hi ha, la graella d'equips. Tenim 3 equips catalans, un gallec i 5 portuguesos que disputaran aquesta fase express. Per tant, jo crec que el títol que li has posat de Campionat Europeu Ibèric crec que és més encertat que Copa d'Europa. Però bé, aquesta fase es jugarà entre divendres i diumenge d'aquesta setmana a Mielada, a Portugal, i acabarà el 15 i 16 de maig amb la disputa de la Final Four. Per tant, ara primera fase classificatòria i al maig tindrem la Final Four per saber qui és el campió d'Europa i si el Barça pot ficar-se entre aquests 4 primers. Fantàstic, Mònica, moltes gràcies. Ja està, ja podem respirar. Hem debutat, estàvem nerviosos. Estrena feta, estàvem nerviosos, la veritat és que estem contents. Estem contents perquè hem anat veient que hi havia bastanta gent connectada per una cosa que comença en un món que està explotant tan fort i que hi ha tanta gent potent, doncs veure que gent ens ha seguit avui ens ha fet especial il·lusió. La veritat és que estem molt contents. Fins aquí, evidentment, aquest primer temps de la temporada. Comencem una mica ja a les acaballes del que seria el curs, però la veritat és que la intenció nostra és poder seguir, poder estar cada dilluns al matí amb vosaltres. I res, només aprofitar per dir-vos que tot el que anem fent i creant quedarà guardat aquí a la revista Mirall. Aquí teniu a sota les xarxes socials, tant Twitter, Facebook, Instagram, com també la pàgina web. Ens podeu trobar també a Twitch. I res, només dir-vos que seguiu atents perquè aquesta setmana venen més novetats. Intentarem que us ho passeu bé, que estigueu tan a gust com hem estat nosaltres i sobretot ens equivocarem. Avui ens hem equivocat molt i hem equivocat moltíssim. Aprendrem, però sobretot intentarem fer-ho el millor possible. Així que ens retrobem dilluns. Que tingueu molt bona setmana. Mònica, un plaer. Moltes gràcies per estar aquí. Que tinguis també molt bona setmana. Igualment, bona setmana. Jo estic preparadíssima. El meu és el futbol. Per tant, jo estic preparada pel clàssic de dissabte. Jo no penso en res més aquesta setmana, ja us ho dic. I pel de diumenge, anem a guanyar el de dissabte i després anem a guanyar el de diumenge i així acabem amb una setmana rodona i el dilluns que ve obrim amb alegria i eufòria. Sí. Fantàstic, Mònica, gràcies. Adéu.